com les cares d'emoció, veiem el conseller de Salut, Josep Maria Argimon, també veiem el president. Unes últimes fotos i van cap a l'escenari, els mitjans. Hola, noia, com estàs? Gràcies. Va. Vinga, reculem, sisplau. Vinga cap a l'escenari, sisplau. Visca Catalunya Lliure! Ja ho ha fet en Jordi Turull, però jo també tinc el gran plaer i gran honor de presentar-vos l'immens Oriol Junqueras. Bé, bon dia a tothom. Deixeu-me començar amb una reflexió, un pèl. Figueres o de Batràs, ni tampoc només per les nostres famílies. Que diu Freedom for Catalonia i és una pancarta que molta gent de nosaltres, molts dels que estem aquí, avui me n'he trobat. Ara que els camps ja estan segats, Vera, a Soto del Real, a Fuera, a Valdemoro, no ens hem sentit ni un minut sols. I això ha estat gràcies a... Sí. Perquè sí, perquè hi ha un biaix de gènere, també a l'esperit.